Gas Mountain Team és un projecte esportiu de trail running arrelat al territori i amb una clara vocació competitiva i humana. Mario Guillem, Mireia Perpinyà, Tomàs Villart i Marco Suna afronten la nova temporada amb il·lusió de la mà del grup Tramuntana, col·laborador principal de l'equip. Em fa especialment il·lusió aquesta segona temporada encetar aquí amb el grup Tramuntana. Són 4 integrants molt especialitzats. El Tomàs fa mitja marató, és un jove talent. En Marco està fent marató i ultras. La Patri també és especialitzada en ultras, amb tot això que significa, assistència. I després el jove valor, la Mireia Perpinyà, fa des d'una cursa de festa major fins a una cursa internacional. Bé, nosaltres des de Grup Tramuntana estem molt contents de col·laborar aquest any amb el Gas Mountain, per les dues raons, una mica perquè són un equip d'ultratrails i de trail que fan coses que semblen gairebé impossibles, no? I a tots els mortals ens semblen molt impossibles, i a part d'això la gran tasca que fan de descobrir zones de l'Empordà i patrimoni, i a més se suma que serem companys de viatge una mica en l'organització de la cursa Tramuntana Trail que farem al setembre. Llavors, amb l'ajuda de Gas Mountain segur que sortirà una cursa molt més xula que l'any passat. Tenim una Instagram on diu Game Patrimoni, búnkers, pedra seca, creus de terme, recobrem camins i netegem fons i coses així. I a més tenim la cursa de la Marató del Món, que fa anys que l'hem feta, el Covid la vam deixar de fer i aquest any passat la vam tornar a engegar i aquest any 2026 la tornem a fer. L'equip ha realitzat una sessió fotogràfica en diferents espais del grup Tramuntana, reformant el seu compromís esportiu i mediambiental. Competiran en diferents proves de muntanya de referència. Doncs aquesta temporada l'objectiu principal és, com l'any passat, del Challenge Valls Catalanes, amb algunes curses de fora del Challenge, i aquesta temporada crec que anirà millor, més preparat que la pasada. Este año quiero pasar de la media maratón a la maratón de montaña y quiero combinar las carreras de vals catalans con otras carreras en Catalunya, fuera de vals catalans. Jo estic molt contenta aquest any de formar part d'aquest equip perquè fa molt de temps que ens coneixem i en Marco, en Tomàs, la Patri, encantada de compartir curses amb ells i amb tot l'equip. I aquest any els meus objectius són participar en curses de valls catalans, que m'agrada molt perquè les curses així transfrontereres ja porto uns anys que les faig i m'agrada compartir-ho amb la Catalunya Nord, i després també tinc altres objectius de curses noves que no he fet mai i que són més de llarga distància. Gas Mountain!